Acabo de tenir una reunió amb els alts comandaments de l'agència. Avui, com sempre, tinc un altre viatge en el temps, una nova missió especial. Us agrada ballar? Per exemple, el ball dels leds lluminosos. O, per exemple, el ball dels tubs catòdics. O, per exemple, el ball folclòric de la galàxia Ganímedes. I per què no? Per exemple, un últim exemple, el ball folclòric de la galàxia Andròmeda. Fa uns quants dies m'he apuntat a que m'ensenyin a ballar i no sabeu què m'ha passat. Doncs que he guanyat el primer premi del concurs de ball de saló intergalàctics i a sobre m'han donat un premi. Oh, que bé, ja hi ha ombra, no em cal el paraigües. Bé, i això de ballar, un fa que li provoqui allò de suar a la cansalada que Déu-n'hi-do, perquè això de ballar és com fer esport. I clar, per fer esport un ha d'estar molt dinàmic i tenir molta mobilitat. I sobretot, la gent del present, com vosaltres, heu de conservar i menjar molta fruita. Estic segur. Aquest és el punt on fa milers d'anys hi havia l'escola La Bitxeta de Reus, que precisament és on he de viatjar en el temps. Data de viatge. Del 5011 al 2011. A la població de Reus. Però de fa molts i molts i molts anys. Bon dia a tothom! Bon dia! Avui, al Tastafruita, hem viatjat en el temps fins l'any 5011, acompanyant el Martí Massafré en el recorregut secretíssim que cada dia fa abans de visitar les escoles. En aquesta missió d'avui, visita l'escola La Bitxeta de Reus, que cuinaran les granotes. Un plat que conté, entre d'altres, la poma verda i la nectarina. I és que aquesta segona fruita potencia el moviment i a sobre fa pujar l'ànim. I què millor per ballar que moure's bé i estar ben feliç? Bé, esteu preparats per cuinar-nos aquest plat amb fruites delicioses? Sí. Au, sí? Amb el plat que avui hem fet es titula Les granotes. Un moment! Veig una mica desenfocat. Que estrany. Bé, abans de cuinar i menjar-nos aquest plat deliciós, què tal si fem això? Hi ha poma, nectarina, formatge, xocolata, xips, raïm, maruixes i ja està. Pues agafem una poma i la tallem per la meitat. Després fem un quart per la boca i tallem el raïm per la meitat i li fem les potes. Després, un altre, el tallem per la meitat i fem els dits en triangles. I després els ulls els fem amb crema de formatge i xips de xocolata.
després ens ho mengem. Què? Voleu veure com heu quedat en la posició dels plats? Sí. Sí. Voleu provar aquest plat tan deliciós que heu preparat? Sí! Va, provem-lo. Camp magnètic intergalàctic de plasma electrificant. Ja existia en aquesta època. Caram, per la vitamina C. La màquina del temps em diu que em queden molt pocs segons per tornar al segle 51. Si no arribo a temps, m'hauré d'esperar 1000 anys per poder-me apuntar a Vall de Saló del nivell 2. Està tancat. I ara que ballava també. No pot ser! Recordeu que avui hem confeccionat un plat anomenat les granotes, fet amb poma verda i amb nectarina, que, per cert, la nectarina m'anirà molt bé si vull tornar a guanyar un altre d'aquests premis de Valls de Saló. I, a part, la nectarina em farà ser molt més feliç. I què més puc demanar? Però un moment, això no és el segle 51. On soc? On m'envia la màquina del temps? Hauré de fer una queixa formal al sindicat d'agents secrets. Sempre es queda sense cobertura al pitjor moment. Però on soc? On soc? On m'ha enviat aquesta màquina del temps? On soc? On soc? Ponme bé el teu